Ara ja fa molts anys que sé demanar ajuda perquè ja em conec a la gent i els canals, però quan em va passar per primera vegada no vaig demanar ajuda, em van ingressar a la força i vaig tardar, abans no sabia què em passava i un cop ingressada vaig passar bastant temps que encara no sabia què m'estava passant. Quan vaig entendre què m'estava passant, doncs ja vaig començar a saber demanar ajuda. Ara no és un problema, però crec que per una persona que no coneix la malaltia i els recursos que tenim a la societat pot ser molt difícil demanar ajuda. Era el confinament i la teràpia amb la psicòloga a distància, a través del Zoom, era molt freda, doncs vam establir també que li enviava correus electrònics. Per tant, aquests correus electrònics, aquestes notes amb llibretes, amb fulls, que vas prenent, que suposo que qui més qui menys us apuntem, no agafa un diari, però sí que moltes vegades l'úniques coses amb llibretes. Tot això, quan no està polit, però està escrit en el moment dels fets, en el moment en què ho estàs sentint o estàs patint allò. Per tant, és un material en brut, superpotent, però molt dolorós de després rellegir. I em va servir molt el diagnòstic, però el diagnòstic és un ganivet de doble fil, que per una part t'ajuda a entendre què t'està passant, però per una altra t'etiqueta i et col·loca en un lloc que potser no és el teu lloc tampoc. Si diguéssiu, vull deixar al món aquest missatge sobre aquest tema, quin deixaríeu? A veure, cap a fora diria que l'amabilitat és superimportant, sempre, i en salut mental més. I cap a dins, que la persona que li està passant és important que es responsabilitzi del que li està passant. En el meu cas això ho ha fet, vaig fer el clec. Una mica intentar fomentar cap a un mateix i cap a fora l'escolta activa, no? O sigui, quan li preguntes a algú, ei, què tal, com estàs? Has de voler i poder escoltar que et digui, pues estic fet una merda. Perquè no tolerem aquesta resposta. De fet, a mi la sensació a vegades que et diuen, en lloc de com estàs, et diuen, estàs bé, oi? Perquè no es tolera el no estic bé. Llavors intentar revertir això i dedicar escolta activa i temps a les relacions i cap a un mateix, doncs també.